Este edifici és molt malo. Sí, sí, no. No és un edifici ben bé, però... Tu eres tonto. No, no, és igual. Què tal, amics del Cracòvia? Estem aquí fent el programa molt ràpid per arribar aquesta nit a les 10, entregar a TV3 i perquè veieu aquest show avui amb un tema musical, un gran tema musical del Cracòvia, ja, interpretat per Luis Enrique. No tiene ritmo. I per Messi. Ja. I també veurem a Florentino donar excuses de per què no vol acollir la final de la Copa al no Bernabéu. No me gusta nada. I també els Manolos, ja, l'Abad i el Nieto. Sempre lo mismo. Sí. També surt el Paco Bullo, a Periodismo Deluxe. Oh, sempre negativo. Amb el Pedrerol. Sempre mucho más negativo, ah, programa sí, sí, basura. I llegendes de l'esport, i també doncs, el Luis Van Gaal. I també és muy negativo. Oh. No. També surt. Ah, Luis Van Gaal, sempre positiu, sí, entrenador de Manchester United, ara any sabàtico, però Cracòvia, sempre negativo. Apaga càmera. Tu avui... queres que este apague càmera? Sí, t'està sí, molestando? No, espera un moment. Avui a les 10 de la nit, a TV3. A les 10 de la nit. I ara ja podes apagar la càmera. Càmera, sí, sí, porc.